El nostre presentador, per un dia, ve de l'Ametlla del Vallès, del Vallès Oriental. No li agrada que diguin la seva edat. Té 46 anys. Un aplaudiment per Montse Costa. Endavant, Montse. Catalunya t'escolta. Bona nit. Ja has trobat el pitu o què, al final? Ja fa anys que l'he trobat. Quan tu vulguis, xata. Xata, Montse, perdó, no hi ha confiança, no hi ha confiança. Tota. Si els que es col·loquen veuen imatges, Maradona veu entre línies. Segons el diari El Periòdic, la policia deté un home que passava coca en vasos de vi blanc. Segons fonts oficioses, el vi era de la marca Don Sniffon. Però aquest no era l'únic producte. També se li van trobar en vasos de Bitternàs, Coca-Colat i Colocau. Si està atent, és parar l'orella. El príncep Charles és arconada. La cadena de notícia CNN explica que el sistema auditiu de les mosques inspira una nova tecnologia que ajudarà a curar la sordera. Aquest no és l'únic cas. Altres mosques útils per a la vida quotidiana són, per exemple, la mosca Tsetse, ideal per despistats. Tets, per aquí. La moscatell, ideal per acompanyar amb unes pastetes. La moscatell, sí. I la mosquetera, ideal per fer orgies, una para todos i todos para una. Darrera notícia. Si després d'una bona faena se corta el rabo, Lorena Bobbitt és Ortega Cano. I tal com publica la revista Pronto, apareix el primer videojoc sobre el món dels toros. El joc està basat en les gestes dels grans toreros de la història com Vicent Van Gogh, el primer home que va tallar una orella, o la Veneno, que no es va tallar cap orella, però sí el rabo. Gràcies, Montse, ja trucarem. Molt bé. Ve de l'Ametlla del...